Doncs acabem d'acomiadar en Ramon Musachs per parlar del món del cinema a la comarca del Ripollès. Ja saben que el divendres ens agrada fer una activitat recomanada. I, de fet, la que recomanarem avui tenim la desgràcia que no ens acompanya sempre, ja que aquest cap de setmana tenim la sort de poder parlar d'òpera i de fer-ho en un entorn immillorable com és el monestir de Santa Maria de Ripoll. Per parlar-nos del que podrem veure aquest diumenge, com dèiem, tenim una component i membre del grup de Cambra Fèmina, que a més a més s'encarrega de la direcció artística. Ella és soprano, ella és la coneguda per tots vostès, Mònic Bargalló. Mònic, bona nit i benvinguda. Bona nit, gràcies. Dic que no podem parlar normalment d'òpera a la comarca del Ripollès i a més dins d'un entorn tan immillorable com és el monestir de Santa Maria de Ripoll. Hem tingut la sort que l'Ajuntament ens ha ajudat i estem aquí el diumenge a les 7 de la tarda amb el grup Fèmina, que és un grup que hem muntat entre amics, que són amics en comú, i a partir d'aquí hem muntat una orquestra, una petita orquestra de cambra, i el que portarem de nou, perquè s'estrenaran aquest diumenge, és l'escola de dansa que porta la Judit i la Ruth. I a més la Ruth també ballarà, vull dir, ballaran els nens, ballarà la Ruth, serà molt maco. I el monestir, vull dir, això és perfecte. Vaja, que per una banda tindrem òpera, ara parlarem de què escoltarem, què veurem, perquè en fareu un format concert, d'aquesta òpera, i per l'altra, tot això serà acompanyat per el grup de dansa de Ripoll, on hi tindrem les mestres executant també el seu art, però els més petitons que ens obren el cor, no?, d'aquella manera. D'on surt tot aquest projecte? Perquè tu dius, és un grup d'amigues i d'amics que ens posem d'acord per fer aquest grup de cambra Fèmina, però d'on surt la idea? Bé, la idea va ser meva. I, bueno, perquè tinc dues amigues que van venir a fer el rèquim aquí al monestir, que van fer el rèquim a diversos llocs, el rèquim de Mozart. També vam anar a Ribes, me'n recordo, que llavors dèiem de fer una obra conjunta a les tres, perquè normalment sempre hi ha tenors, hi ha barítons, però obres que només hi hagin dones és molt difícil. Llavors, això ja feia molt de temps que estava a veure com ho fem, quina obra trobem. Llavors, un dia, precisament en l'època del Covid, que no es podia cantar, llavors jo anava al Masnou amb un cor que sí que cantaven, amb totes les normatives, amb les mascaretes i tot, i el director es diu Jordi Lalanza, que és un noi maquíssim, i li vaig preguntar, de seguida vam congeniar, bueno, és un nano maquíssim, a part que és molt gran professional, ha estat a Rússia, ha estat a Anglaterra, ha estat a Mèxic, ha fet una carrera immillorable, a part de director és compositor, i em va dir, sí que hi ha una obra, Orfeo i Eurídice, però la versió Berlioz. Berlioz és la versió en francès, i en versió concert la faríem. La de Gluck està en versió italià, que la coneixem, és més coneguda, però la versió Berlioz no és tan coneguda. I vaig dir d'acord, i vaig proposar-ho al grup, i a més es va afegir la Viviana Salisi, que la Viviana Salisi és la professora de piano del Conservatori Superior de l'ESMUC a Barcelona, i és una persona que ha estat a Alemanya, que té una cultura musical impressionant, i una gran amiga. Llavors, tot és entre amics. Tot és entre amics, i al final el que veiem és aquesta òpera en format concert, la versió francesa que tu deies, amb veus com la de la Imma Roig, la de la Mònic Bargalló, la Clara Valero, la Viviana Salisi, suposo, al piano, i la direcció, com tu deies, d'en Jordi Lalanza. Tot això ens dona aquest Fèmina, que comença la seva gira aquí, podríem dir? Es va estrenar a Alella, ara venim a Ripoll, el 26 anem a Camprodon, gràcies, perquè la comarca estarà molt operística, i a més dono gràcies perquè donen, com t'ho diria, perquè a més no només som 10 persones, vull dir, hi ha 3 cors al darrere. Hi ha el cor d'Alella, Joia d'Alella, hi ha Nova Egara de Terrassa, que dirigeix el Jordi Lalanza. A més, el cor de l'Aisa, que és de la comarca, que són de Camprodon, de Sant Joan, de Ripoll. I clar, ens fa molta il·lusió, a mi també, poder cantar a Ripoll i a Camprodon.
és un regal que els ajuntaments ens haguessin acollit, de veritat. I a més hi ha l'escola de dansa, i la ruta a més farà uns números en el segon i tercer acte ballar ella sola. Vull dir que serà preciós, vull dir, serà un espectacle preciós. Som a divendres, l'heu assegut a l'ella, com tu deies, però clar, sí, és el segon dia d'estrena, sí, diumenge. Com es viu? Com viviu els cantants d'òpera i tot el món de la interpretació, perquè no deixa de ser interpretació, sí, els dies previs? Eufòria. Amb neguit o eufòria? Eufòria, hi ha un estrès perquè és inevitable, l'adrenalina va a tope. Clar, volem fer-ho molt bé, és un repte, perquè sempre és un repte. Una òpera no és un oratori. Una òpera és, ja és un altre nivell. O sigui, el Rèquiem de Mozart és oratori i l'òpera ja té un punt d'exigència molt elevat. L'Imma Roig, per exemple, que fa d'Orfeó, canta tota l'òpera, o sigui, tota. Jo començo el tercer acte i el quart acte no paro. O sigui, hi ha una exigència brutal. I després la Clara fa, a més de rapsoda. La Clara fa de Cupido, d'amor, i també fa de rapsoda per explicar una mica a la gent cada acte, en què consisteix, què succeirà, i ajuda moltíssim. La Clara té taules a Figueres, és de Figueres, i ella explica moltes òperes. Llavors té molta mà per fer entendre a la gent l'òpera, perquè clar, és en francès, vull dir, no entens ben bé, tot i que ens esforcem per fer-ho molt ben fet, la gent a vegades no sap francès. Llavors hem de comprendre què està passant i com està passant i per què està passant. Però això ens passa en totes les òperes, no? És allò de dir que has d'estudiar de què va l'òpera per introduir-te en el món quan el vas escoltar-la, no? Passa al Liceu, quan hi vas hi ha el llibret, i també tenen aquella pantalla que van explicant, i clar, ajuda moltíssim. Clar, nosaltres anem, com anem. Què li diries a la persona? Perquè ja estic pensant, potser molta gent no ha vist òpera, no? I és una bona oportunitat per introduir-se en aquest món. Què li diries? Perquè a vegades tenim molts tabús. Sí. Bé, no és una òpera, gran òpera, no és un Verdi, no un Puccini, no és un Bellini, és una òpera preclàssica, perquè Gluck va ser el professor de Mozart. Llavors, és abans prèvia a Mozart. Llavors, tampoc no és òpera barroca, perquè l'òpera barroca també és molt maca, però és molt d'ornamentació, vull dir que ja comença a ser òpera sèria, a més, és una òpera mitològica, amb un tema mitològic. Jo crec que és molt maco, perquè a més parla de la foscor i parla de la llum, i parla de que la perseverància, encara que no veiem el camí, encara que tot és molt fosc, sempre ens salvarem per l'amor. L'amor sempre ens salva. Si tu lluites, i encara que estigui molt fosc, però tu sents amor pel que fas i per la persona que t'estimes, sortiràs endavant com si l'amor sempre perdona, l'amor sempre arregla tot, l'amor és el bàlsam de tots els conflictes. I aquesta òpera parla d'això. Ens enamorarem, no?, per dir-ho d'alguna forma. I l'escenografia, perquè clar, ho fem al monestir. Dintre d'uns dies ho farem a Camprodon. Això vol dir adaptar-nos a cada espai. Sí. No fem escenografia. L'escenografia ja és al monestir. Amb això ja no, vull dir, no cal fer res més. El que passa és que sí que interpretem una mica, però clar, hi haurà l'orquestra, hi haurà el cor, nosaltres, és versió concert, no hi ha escenografia, i clar, tampoc, perquè si féssim escenografia hauríem d'agafar molta platea una quarta part del monestir, clar, no? Clar, i llavors no, ho fem versió concert i el fem amb dansa, que això ja és un regal, perquè fer-ho amb dansa i amb nens del Ripoll i que són de casa i que són molt petits, bueno, i també hi ha nens grans, no? I gent de dansa que els coneixeu, que són de carrer, i que els vegis actuant, doncs jo crec que és un regal, no? Un regal per la gent de casa, un regal per tota la comarca, que poden vindre justament aquest diumenge a les 7 de la tarda, eh? Un bon horari. Sí, és abans de sopar. Sempre dic que és un bon horari perquè no des de córrer, quan surts ja vas a sopar. Ah, exacte. I quan, o sigui, plegarem cap a 2:15 de 9, perquè dona una hora i vint, una hora i mitja, perquè entra la rapsoda,
L'òpera en si és una hora i mitja, calculeu una hora i mitja. I els pots arribar per sopar. Exacte, és allò perfecte. Mònica, et dec emocionada, per aquesta actuació. Sí, sí, estic molt, molt contenta, molt agraïda i realment molt emocionada. La paraula exacta. Doncs que us vagi molt i molt bé. Sí. Ja ho saben, el divendres tenim el programa sempre recomanant alguna de les activitats. No ens la podem perdre. Aquest diumenge a les 7 de la tarda al monestir de Santa Maria de Ripoll rep el grup de cambra Fèmina, acompanyada dels cors de la Polifònica de Joia d'Alella, la nova Agara de Terrassa, el cor Adelaisa de Ripoll, amb l'orquestra de cambra Fèmina també i l'Escola Municipal de Dansa de Ripoll, per portar-nos aquesta versió Berlioz en format concert d'Orfeo en Eurídice, que podrem veure justament a Ripoll. Gràcies, de veritat, per acompanyar-nos. Molta sort. I gràcies a tu per fer difusió i perquè vingui tothom. Encantada que ens acompanyis en aquest divendres. Gràcies, bona nit. Gràcies a tots vostès. Ens retrobem dilluns. Bon cap de setmana. Ja veuen que tenim mil una oportunitat per passar-ho bé aquest cap de setmana. Adéu-siau.